No sé si heu notat que des de fa uns mesos els i les joves estan una mica en el punt de mira. Sembla que tota la culpa dels rebrots sigui de la joventut. Tot i que, pel que nosaltres sabem, la majoria dels i les joves tenen un comportament exemplar. I sabem del que parlem, som les referents de joventut. Els i les joves no volen que res d'això estigui passant. També són víctimes del virus. De vegades hi ha gent que, pel que diu, sembla que pensa que als joves els encanta aquesta situació. És demencial! A ells i elles la Covid també els ha robat un estiu. I una primavera. I l'hivern! També s'angoixen. Tenen por pels seus avis. I per les àvies. Per les seves mares. Pels pares. Pels germans. I per les germanes. I per les amigues. I pels amics. La joventut ha fet moltes renúncies. Els adults que els apunten amb el dit, s'han imaginat què vol dir passar mig any tancat a casa en plena adolescència? El seu oci s'ha desmuntat. La seva vida social s'ha desmuntat com un castell de cartes. Nosaltres ho podem assegurar. Pels adolescents, la vida en grup és imprescindible. Si ets adult, fes memòria. Moltes de les experiències vitals que han definit qui ets i com ets les vas viure a l'adolescència i la primera joventut. Quan ells i les joves facin memòria sobre aquesta experiència, estaran marcades pel confinament, el toc de queda i la mascareta. I a sobre, els hem de fer sentir culpables? Algú dirà, oh, és que són irresponsables. No, no són irresponsables. Només alguns són irresponsables. Però, si t'hi pares a pensar, també hi ha senyors irresponsables. I senyores. I catalans. I americans. I islandesos. I portuguesos. I metgesses. I jutges. I cuiners. I cuineres i amants dels animals. Els escaladors. I ciclistes. I futbolistes. I gent que li agrada el color blau. I persones que es diuen Jordi. I gent fanàtica del cafè descafeïnat. Però oi que no diem que els amants dels descafeïnats són irresponsables i culpables de la transmissió del virus? Generalitzar sempre està malament. Alimenta la xenofòbia, el masclisme, el racisme... Alimenta una manera de pensar excloent i agressiva. Criminalitzar la joventut és molt perillós. Es poden convertir en una minoria sobre la que abocar totes les culpes. No, ells i les joves no són culpables de res. Estem tots junts en això. I si penses el contrari? Si penses el contrari? I si penses el contrari? Si penses el contrari? Truca'ns. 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 Estarem encantades d'explicar-te per què t'equivoques. Estarem encantats d'explicar-te per què t'equivoques. Estarem encantats d'explicar-te per què t'equivoques. Estarem encantades d'explicar-te per què t'equivoques.